Una de les feines que fèiem els diputats de Més per Menorca al Parlament de les Illes Balears és vetllar perquè es continuïn fent aquells projectes que ja estan en marxa a Menorca. Enguany, en la negociació amb el Govern, hem acordat donar suport als pressupostos per al 2021 a canvi de mantenir totes aquestes inversions a Menorca. Un conjunt d'actuacions que ens han de permetre impulsar la reconstrucció en verd de la nostra economia.